La Marta és una persona trans. Durant el seu dia a dia s'ha trobat en situacions de discriminació. Es sent desemparada perquè creu que el seu cas és molt particular i no és així. En realitat, les desigualtats cap a persones amb sexualitats i gèneres no normatius són habituals en una societat on aquestes identitats i expressions no són visibles. En una societat que manté les desigualtats entre homes i dones per mantenir el poder dels que manen. La LGBTI-fòbia és un atemptat contra les llibertats individuals i contra els drets de les persones. La Marta no està sola, tampoc des del punt de vista legal. La Llei 11/2014 del Parlament de Catalunya garanteix els drets de persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals i pretén erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. La llei protegeix contra les discriminacions per raó d'orientació sexual, identitat de gènere i expressió de gènere. Inclou les infraccions administratives que s'emmarquen dins l'àmbit de competència de la Generalitat. Són infraccions administratives fer servir expressions vexatòries, insults i menyspreu públic, malmetre o destruir objectes o propietats, impedir la realització d'un tràmit o l'accés a serveis públics per raó de l'orientació sexual, la identitat de gènere o l'expressió de gènere. És molt important saber que si la possible discriminació s'ha realitzat juntament amb agressions, amenaces o incitacions a l'odi, pot tractar-se d'un delicte. En aquest cas, s'activaran procediments legals per via penal. Què passa si la discriminació es produeix en l'àmbit laboral? Per exemple, en la selecció de candidats, promoció de treballadors i treballadores o en el mateix desenvolupament de tasques, incloent-hi l'assetjament. Segons la legislació laboral, ha de ser objecte de sanció. En aquest cas, s'activarà la via laboral. En el cas de les relacions laborals públiques, també s'aplicarà la normativa específica que hi hagi i s'activaran els protocols necessaris. Què hem de fer davant d'una discriminació? Sigui produïda per una persona física o jurídica, pública o privada, en tots els casos cal denunciar. El millor és aportar la màxima informació per facilitar la resolució del cas. Davant de discriminacions com les que ha patit la Marta, no es pot mirar cap a una altra banda.